Des de l'any 2013, el Cafetó de Figueres organitza el Xupinasso, tret de sortida no oficial de les fires i festes de la Santa Creu, que convida a posar-se el mocador i brindar amb cervesa. El pregoner d'aquest any ha estat l'Albert Sabrià, que fa 15 anys va patir un accident que li va canviar la vida, però que ho afronta amb positivisme. Tot un exemple de superació. I aquest any es compleixen 15 anys de l'accident que li va canviar la vida i el va deixar amb problemes de mobilitat i de parla. I és per això que el voleu homenatjar, perquè fa 15 anys d'això. I ell, malgrat tot això, ha tirat endavant, és una persona bromista, una persona optimista, divertit, un exemple per a tots nosaltres. Gent com tu, Albert, que ja ho saps, ens ensenya que la vida s'ha d'afrontar mirant-la als ulls. I si en un determinat moment ens dona l'esquena, doncs li toquem el cul. I me'l toca a mi. El Xupinasso no necessita formar part del programa de fires per omplir la plaça de l'Església. Bon humor i ritme per celebrar l'inici de la festa figuerenca amb cançons de la Trinca, de Charango, dels Catarres o dels AC/DC.